Catalans i catalanes, sigui tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Avui, entrenament de cames. Doncs avui toca suspendre el múscul, entrenament de cames, però anem a entrenar amb tirants, ens és igual tot ja. Primer exercici, prèviament fem la mobilitat i l'escalfament, després primer exercici, aquestes extensions de genoll unilateral, on ens convertim en experts en biomecànica, cinturó, el recolzament del seient tirat endarrere. Normalment ho faig amb una cotxoneta aquí per tenir més rang de moviment, però estan al pis de baix i ara no baixaré i pujaré escales. Així que he fet un truco aquí amb la tovallola. I res, ja hem aproximat, hem fet la primera sèrie efectiva. Anem a acabar. No, Segon exercici, anem a fer aquests panxells a la màquina de la pressió de cames horitzontal i en la línia. Aproximem 2 sèries efectives. Està sent dur, els dies de cames són els més durs amb diferència, és on més rendiment noto que estic perdent. Ja fa dies, ja fa setmanes on ja no hi ha progrés, pràcticament. Sí que en alguns exercicis pots rascar alguna repetició més, en la majoria busques igualar i si aconsegueixes igualar el rendiment ja és tota una victòria, però el dia de cames és on més es nota, és on tot pesa més. I ara comencem amb els 4 accessoris que després ja veureu, però quan ve la pressió inclinada, quan ve l'esquat búlgara i quan ve la jaca pendular, allà vas a sobreviure. I si ja punxem aquí en aquests accessoris, això és un infern. Pots passar, No passa res. És graciós que abans amb les extensions de genoll no volia baixar baix per no baixar i pujar escales, però ara m'ha tocat baixar baix per fer aquest exercici i després hauré de tornar a pujar dalt a fer adductors i abductors. Si podria canviar l'ordre? No ho sé. Estic en un punt on si he de fer això, vull fer això. No vull quadrar-me amb macronutrients, no vull canviar exercicis ni canviar màquines. Si he de fer una cosa, per què canviar-la? O sigui, si he de fer una cosa, la faig. Podria canviar-la? Podria. No ho vull saber. Només vull fer el que sé que he de fer. I sé que ara em toca fer aquesta màquina, que jo crec que de tots els entrenaments, tant d'empenys, traccions de cames, de tot el que faig, és la màquina que menys m'agrada. I jo crec que és per al format, perquè el gimnàs on anava abans tenia aquesta mateixa màquina, però d'una altra marca, em sembla que era de la marca Hammer, i aquella m'agradava. En canvi aquesta, no sé si és pel recorregut
per la forma, per on poso el pes, però no m'agrada gens. Però s'ha de fer. L'he de fer i la faré. Avui és més dies de cames, per pujar i baixar escales entre exercicis que no tant pels exercicis que faig com a tal. Quart exercici, som a la màquina d'adductors. Si no recordo malament, l'últim dia de cames estava inoperativa. La van arreglar relativament ràpid i la podem tornar a fer. Aquest moment de baixar per fer el rull femoral i tornar a pujar al pis a dalt per fer adductors i després abductors m'ho prenc una mica com a descans també. M'està parlant l'entrenador. No sé si hagués pogut lluitar una més, però prefereixo quedar-me en Riru que fallar. Abductors, aquesta és la màquina on aconseguirem treure el cul de Catalunya. Aquí també em ratlla una mica l'execució i crec que m'hauria de posar el cinturó també, ja que aquí intento fer-ho amb el maluc en extensió i per aconseguir això el lumbar hauria d'estar tocant el recolzament i no sé, tinc la sensació com que a vegades tendeixo a separar-me o a fer aquesta inclús flexió de tronc. Per cert, no ho he dit, estem en un nou pes més baix, new low, crec que es diu en anglès. Estem pesant 72,45. Ja som aquí. Haga pendular, top set i back-off. El top set ja l'hem fet, ja ha estat un desastre. O sigui, ja em costa fer el rang complet perquè les darreres setmanes tenia molèsties aquí al darrere del genoll esquerre. Avui estic millor, però tot i així doncs, tampoc vull forçar molt i ja no estic fent el recorregut complet. Les repeticions, doncs, un altre cop hem perdut una repetició. Han sortit 5, setmana passada vam fer 6 i el top set se suposa que és entre 6 i 8 repeticions, o sigui que estem fent menys, amb menys recorregut i menys de tot. I ara el back-off em toca amb 50 quilos, que anem a un rang de 8-10 repeticions. La setmana passada en vam fer 7 i per burro segueixo amb el mateix pes quan jo crec que li hauré de baixar, perquè les repeticions tampoc seran de la mateixa qualitat. Aquí, en aquest moment de la preparació, en dies com aquests, que et venen tantes coses al cap, que el més important és seguir. Perquè si mires endarrere, o sigui, mai m'hagués imaginat arribar a aquest punt. I seguint la mateixa línia, d'aquí uns mesos, quan miri on estic ara, és que no té cap mena de sentit. Així que només podem apretar i seguir. Patir el que faci falta ara per estar molt millor després. Això és actuar pensant a llarg termini. No pel plaer d'ara, sinó per la satisfacció de després.
Va, que la traiem. I tant que la traiem. Hagués pogut un altre. Penúltim exercici, pressió de cames inclinada. No sé com estarà quedant el vídeo, em sap molt greu perquè segur que tots són queixes, però quan he acabat de la pendular he vingut aquí, hi havia una dona que això que li preguntes quantes li queden, et diu moltes, no vol compartir, bueno, és un meló que no ho direm en el vídeo d'avui. He fet ja, he aproximat, he fet la top set aquí també nefasta, o sigui, també he menjat més rang de recorregut, repeticions que no sumen, resten més que sumen, llavors ara, en el back-off, he estat valent i he baixat el pes, ja he previst que si mantenia el pes de la setmana anterior sortiria una sèrie com la top set i no volem això, així que reduïm càrrega, a veure si aconseguim mantenir eficàcia en el moviment, però estic exhaust. Estic en el punt també on m'estic pixant, però el lavabo està dalt i no vull tornar a pujar i baixar escales. Només em queda l'esquat búlgara, vull acabar aquest exercici i fotre el camp. Doncs ja estem davant l'última sèrie de l'últim exercici de la sessió. És possiblement la pitjor perspectiva que hagi pogut triar, però creieu-me que no he trobat millor lloc on posar la càmera, així que he dit, la posem aquí davant del mirall i ja està. Al final he anat al lavabo, he anat a pixar. El bo del dia de cames és que només tenim, com si fossin poques, 16.000 passes. Els dies d'empenys i traccions tenim 16.000 passes més 25 minuts de bici, post-entrenament. Els dies de descans caminem 20.000 passes sense bici tampoc ni res. I els dies de cames doncs, tenim els 16.000. Llavors he dit, va, avui m'ho puc permetre. Així que he pujat escales, he anat al lavabo, he tornat a baixar escales. Ara he aproximat també ja per l'esquat búlgara i res, només falta fer l'última sèrie. Aprofito per despedir ara el vídeo i recordar-vos que a la descripció teniu els enllaços de la web de Quota Vita, proteïna catalana amb gust a crema catalana i horchata. També teniu la web de Prozis, suplementació esportiva en general, que us porta directament a la web amb descomptes personalitzats per a vosaltres. I també teniu un formulari per si voleu parlar i començar i encarar el canvi físic o assolir l'objectiu que tingueu en ment, ja sigui guanyar massa muscular, pèrdua de greix. Em podeu contactar per aquí sota. Tampoc us oblideu de donar m'agrada, donar suport a aquest contingut si us agrada, subscriure-us, activa la campaneta. Quina despedida més llarga se m'està fent. Però res, simplement donar-vos les gràcies si esteu arribant a aquest punt del vídeo. Sou l'hòstia, així que per vosaltres anem a rebentar aquesta última sèrie. Yeah.